Dos, un. Hola a tothom, sóc Marta Rosselló, responsable del programa d'activitat física i gent gran de Mataró, com també monitora i treballadora de l'empresa Esport 3 Cintagnia. Tot seguit us proposaré una sèrie d'exercicis que podeu fer a casa aquestes setmanes de confinament. Mireu, començarem amb exercicis que podeu fer amb una escombra, concretament amb el bastó. Traiem el raspall i busquem una sala una mica àmplia, que no topem amb res. D'acord? Començarem aquí amb exercicis de mobilitat. Ja sabeu que la gent gran hem de fer molta mobilitat, però sempre sense dolor, eh? Mai hem de tenir dolor. Qui pugui passarà el bastó per darrere del cap i qui no pugui es queda fins on pot alçar de manera màxima. D'acord? Compta amb les tendinitis, compta amb els tendons trencats. Podem fer feina, treball isomètric, fent aquí circumduccions de pelvis, canviarem de sentit, molt important, sèries de 15-20 repeticions, dues o tres sèries, amb un minut de descans entre sèrie i sèrie. Estàvem aquí en treball isomètric, podem fer elevacions de genolls, podem fer talons al cul, sempre amb treball isomètric o ja amb mobilitat, eh? Els talons al cul, pot ser aquí treballant fent feina de pectoral o inclús talons al cul i amunt o inclús també treball de coordinació canviant el bastó de mà. Exercicis de cames amb bastó, doncs podem fer les sentadilles sobretot, compta la gent que té artrosi, compta la gent amb pròtesi, qui en tingui fa una flexió més lleugera, qui no en tingui cul baixa fins a baix. Norma essencial, que els genolls sobretot no traspassin la punta dels peus. Eh? Aquí, igualment, diferents variants. A dalt, obrint, eh? El mateix que abans. D'acord? Podem fer complicar una mica més. Agafem tal el cul, aquest és estirament, però podem fer aquí una mica de mobilitat. I podem fer també per davant, amb rotació, etc, etc. Dos per acabar, tindríem aquest que és molt complet, que serien l'arrencada. Intentem anar a terra, pit, cama enrere i amunt. Terra, pit, cama enrere i amunt. Anem canviant de cama. I l'últim, un petit repte d'equilibri, que seria amb el marit o amb el fill, si el teniu per casa, intentar aguantar el bastó en equilibri el màxim temps possible. I això seria tot. Fins la propera i salut i força.